Palma és una ciutat que té 2.000 anys d'història i així està a l'altura de ciutats com Barcelona, París o Londres. Per nosaltres, quan vàrem obrir Can Balaguer, teníem la voluntat de que també fos un espai per explicar la història de la ciutat. I bé, amb una gent que està molt content perquè hem fet feina fins ara i hem pogut col·laborar molt, ha estat en Sos Amics de la Galera. Ells tenen segurament un dels projectes més singulars a nivell cultural de la ciutat. Ells són els que han estat els artífecs de tota la investigació i de tota la recerca que s'ha fet i l'excavació arqueològica a Sillot de la Galera, que també és un altre dels espais poc coneguts encara de la ciutat, i poder sumar totes aquestes complicitats i ara, per fi, poder tenir aquesta exposició per nosaltres és una gran alegria i estem molt contents que avui puguem ser aquí. Esta exposición no es el final de la investigación, es un punto intermedio, nos sirve para reflexionar sobre lo que hemos encontrado y para continuar con el proyecto, pero estamos muy contentos porque es divulgar no solo nuestro trabajo, que eso bueno, puede ser importante o no, pero es divulgar la historia de Palma desconocida, Palma antes de Palma, antes de la fundación romana. Estamos hablando de un yacimiento que los restos más antiguos tienen 4.000 años, y tienen un periodo de unos 200 años del mundo púnico, de la gran época de las guerras entre los romanos y los cartagineses, cuando el Mediterráneo se creó como lo conocemos actualmente, cuando se creó la cultura. En esta exposición hacemos un pequeño recorrido por esos 4.000 años, tenemos mucho más material y podríamos hacer algo mucho mayor, pero creo que estamos muy contentos con el resultado. Creemos que no es una exposición solo científica, sino que es una exposición divulgativa en donde las personas podrán conocer su pasado, divertirse. Vamos a tener una sala didáctica para niños, por tanto los niños podrán hacer actividades durante todos estos meses. Haremos diferentes actividades durante estos 6 meses asociadas a la exposición. Es decir, nuestro trabajo no muere aquí, sino que vamos a continuar durante estos 6 meses llevando el mundo púnico a Palma, a los turistas, a las personas que vienen de otros sitios, a los niños, a los adultos, y bueno, solo espero que les agrade a todos y que las críticas no sean muy duras con nosotros. Porque en el Casal Balaguer se faci aquesta exposició, la veritat és que estic content perquè la història de la ciutat explica la història de la ciutat, no? Llavors, aquí, el Casal Balaguer, que representa un casal que ens fa un passeig per la història d'una casa noble de ciutat dels anys de 7, de 8, de 9, mos explica, acull aquesta exposició, que jo crec que és una exposició d'història de la ciutat de primer nivell. No? Aquí no estem parlant de la història recent de la ciutat, estem xerrant de l'època pretalaiòtica, del talaiòtic, dels púnics, de l'època fenícia, de l'època romana, i la veritat és que jo crec que això és un exercici d'explicar la història de Palma de primer nivell i poder acollir i poder donar suport des de l'inici que vam entrar a governar en aquest illot, la veritat és que per nosaltres és molt important, no? És molt important perquè en el final ens conta una història de la nostra ciutat i de Mallorca que durant molt de temps ha estat com a mínim amagada, no? I no s'ha pogut recuperar fins la feina dels Amics de la Galera, que han fet una feina arqueològica de primer nivell. Al final jo crec que és un gran gust estar aquí i que en aquest Casal Balaguer poden tenir aquesta exposició.